Vinga, comencem amb números, no? Amb finances. És que se'n està rient, perquè potser hauríem de confessar als sí. telespectadors en quines condicions psicològiques tan dures estem fent avui el programa. Muy duras, ¿eh? Muy duras. Porque cada mirada que hacemos hacia el frente nuestro, la verdad es que... A ver, no és muy alagüeño. És muy dur, ¿eh? Que tens allà, no és muy alagüeño, ¿eh? Al fons del plató passa que està... Mira, ara... Mira, ho veieu, no? És un taüt, una caixa de morts que m'imagino que deu ser pels companys de... No sabem si és un homenatge al Real, a la lliga que està fent el Real Madrid, no? Però el tenim aquí, clar, no és... Està aquí pels companys, suposo, no sé si de l'Àrtic o Notícia Oberta, no sé... Per... Ah, Notícia Oberta, sí, m'ho confirmen, per Notícia Oberta. No, no. Però clar, estem aquí, i el que tenim davant és el taüt. I aquí podria fer la brometa, Víctor, del Madrid. Del vampir. Del vampir del Madrid. Sí, sí, però jo insisteixo, la caixa és de fusta aquesta, i jo crec que el Madrid sempre se l'ha de tancar amb una caixa de vidre, perquè tu vegis el cadàver i cada matí quan t'aixequis... Que no s'aixequi, pel davant, sí, i vegis allà el cadàver, perquè si no li has clavat bé l'estaca, sàpigues que un dia passes i el cadàver s'ha aixecat i està guanyant la Champions, per exemple, amb quatre canyes. Això s'ha de reconèixer. Vinga, va, Víctor, va, comencem. Bueno, comencem amb uns, per mi, dels tuits mesetaris de l'any, o fins i tot de la dècada, eh? Fixeu-vos, és un periodista molt madridista del Marca, és xica nueva en l'oficina, Ulises Sánchez Flor, presumint que Sergio Ramos, fa 12 anys només va costar 27 milions d'euros, quan ara es paguen, per exemple, 60, no?, que és el que ha costat el jugador, el que ha pagat el City pel central de l'Atlètic Club, per Laporte, no? Dice, el Real Madrid gastó 27 milions d'euros en Sergio Ramos. Hoy la cosa ya va por 65 millones por Laporte y 32 por Íñigo Martínez. Sí, clar, però... Qué buena operación se hizo con Ramos. Però clar, però fa 12 anys... Una barbaritat. Un cafè, no, perdona, un cafè... Ara què val un cafè? Un euro. No, jo le... I fa 12 anys què valia? 20 pessetes? No, no, y además que recordamos que el precio que decían, hostia, un chico que con 18 años, 19, pagar esta millonada... Però quan, per exemple, així, quan van pagar, quants anys fa que va firmar l'Alves? Exacte. Quants? No, no sé, no recordo. No, 8, que, 9, 10. Que... Sí. I es parlava, va ser 25 o, més. O 30. O 30, i va dir, quina bestiesa. Sí, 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 i després el rendiment és... Oye, i una cosa, i el Barça va pagar 360.000 euros per Johan Cruyff. Que buena operación se hizo, sí, sí, sí. I 6 milions, mil milions de perdona, pessetes recordo... per Koeman, eh? No, no, i recordo en el seu moment el fitxatge més car del futbol espanyol, Aleixanko. Sí, 100 milions. 100 milions de pessetes. Sí, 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 sí. Que buena operación se hizo con Aleixanko, eh? Sí. I Ramallets creo que costó dos balones y una camiseta de entrenamiento, eh? Va. Que buena operación se hizo con Ramos. I jo anava al cine i pagava amb 500 pessetes, pagava l'entrada, crispetes i un cola-cola, i encara em sobrava... ¿Cuánto ganabas tú entonces? Oye, qué buena operación hacía los domingos, que con 300 euros me pagaba una sesión de tarde de cine. Home, per favor, que fa 12 anys lo de Sergio Ramos, per favor, Ulises, un poquito de seriedad, hijo mío, que no tienes vergüenza ni un ápice, querido. Bé, anem a Tortell Roncero, la seva gracieta sense gràcia, una miqueta al fil del que deia abans el senyor Cifuentes. Pero yo con más gracia. Sobre... Sí, molta més gràcia. Sobre les mans dins de l'àrea d'un tití l'altre dia contra l'Alavés, unes mans, evidentment, involuntàries, que no eren penal, contrastat ha estat, i ho contrastarem ara mateix. Però mireu la gracieta del pobre Tortellini, que ja no sap com fer gràcia. Diu, me informen de que el CSI se incorpora a la investigació sobre l'último penalti en Liga pitado al Barça. Les espera una ardua investigació, no? Bé, ara argumentarem la nostra negativa amb més coses, però abans vull posar també un tuit de José Luis Sánchez, que és un periodista de La Sexta, que és el típico pijo que surt d'allà de la calle Serrano i comença a rajar del Barça, queixant-se que al Barça no li han xiulat penals com Tortell Roncero ara mateix en les últimes dues lligues. A més, ell fa la suma malament, fixeu-vos, perquè diu 74 jornades sin un penalti en contra, 74, dos temporades, dato increïble, així se ganen les ligues. Home, si sumem 38 més 38 no dona 74, dona 76. Sí. Per tant, li falten dos. Però és que al final es demostra una vegada més que manipulen i enganyen aquests cavernaris mesetaris madridistes a la seva audiència.
No, no es ni de l'Esport, ni de Mundo Deportivo, ni de la Portaria, ni de RAC1, no, no, no. Diari Marca, Mario Cifuentes, mira, mira la pantalleta que tú posen aquí. Diari Marca, La mano de un tití es involuntaria. El central del Barça no puede apartarse y el árbitro acierta al dejar seguir la jugada. No hay que comprar Marca. No hace falta no decir nada comprar... más. Ya está, no ya, está ya lo digo yo. Tan enfutías de mí porque deia que el penal no era, que eran mans involuntarias. Diari Marca, acierta el árbitro, las manos son involuntarias. ¿Ha quedat ben clar o no? Home, el senyor Andújar Oliver. Una eminència arbitral, un dels àrbitres que ha marcat la línia en l'arbitratge espanyol els últims 30 anys, per tant, li hem d'aconseguir la màxima credibilitat. Jo no estic d'acord amb Oliver. No, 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 jo ni quito ni pongo aquí. Això és una secció que simplement té un poder que és la de mostrar a l'audiència el que diuen. Aquí ni ponemos ni quitamos, senyor Solsona. No és opinió. No és opinió, és tot informació. I la informació la traiem sense manipular, no com ells. Com tampoc hem manipulat les dades sobre els penals a favor i en contra que hi ha a la Lliga. Ara ens recolzem amb un tuit de Carrusel, de la SER, on diuen el Real Madrid, tant que et queixes, senyor Cifuentes, el Real Madrid és l'equip de la Lliga el que més penaltis a favor han pitat esta temporada en totes les competicions. 10. Tant que els àrbitres afavoreixen el Barça, que no sé què, tal, tal... Al final, sempre queda clar que l'afavorit en els temes polèmics és el mateix equip, el Real Trincón de Madrid. Bueno, como vosotros, estamos siempre más en el área contraria y es más fácil que nos piten. Ah, claro, ahora es el área contraria, claro, ya las excusas de mal pagador. No, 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 pues mira, para que se te caiga a tu y als que defenseu aquesta tesi, la cara de vergüenza, si és que encara es queda una miqueta de vergonya, et porto la classificació històrica de penals en la història de la Lliga. El Madrid arrasa, no cal dir-ho. Més 233 porta el Real Madrid. És evident que és el màxim equip al qual se li han xiulat penals. 511, el Barça només 486. Però és que si fem la resta entre els que tenen a favor i en contra, 233 penals a favor, el segon queda ja al Futbol Club Barcelona amb 152. Para justificar los dos años sin penalti, habéis tenido que tirar desde cuando se inició la Liga. No, inició no, no. És que ara mateix, el Madrid no només té el màxim golejador de penal de la història de la Lliga, sinó que té el segon també. El primer és Cristiano i el segon és Hugo Sánchez. I si tirem cap a baix, segurament apareixerien ja Di Stéfano, Butragueño... És a dir, l'equip que més penals a favor com a club i com a jugador és una autèntica barbaritat. Bé, perquè què podem dir d'un equip que ha tingut el Castilla, el seu filial, a la final de Copa? És veritat. L'únic equip a la història que ha disputat una final de Copa entre el primer equip i el rival. Una bona cantera. Així la final va quedar 6-1, clar, evidentment. Una bona cantera. I tot i així li van robar el filial. Són així. Hauríem de valorar si és millor que et pitin penals a favor o que no te'ls pitin. Ho hem de valorar, això. Al Madrid li és igual. Ara em dius, què prefereixes? Que no te'ls pitin quan són penals o que et pitin a favor algun penal? Home, jo tractant-se de l'Espanyol, jo diria que no me'ls pitin. Ja. Tractant-se del Barça i del Madrid... Sí, Dani, però és que en el cas del Madrid poden estar molt contents perquè és que tenen les dues coses. Tenen els que els hi xiulen a favor, els que més, i els que els hi xiulen a contra. Dos anys. Estan terrorífico. Dos anys. Va. Vull remarcar, 511 a favor, 278 en contra. 233. No, no, és que... 27 milions Sergio Ramos. Perquè aquest senyor m'estigui aquí donant... 27 milions Sergio Ramos. M'estigui dant la matraca aquí tot el dia de quedar. És que al final... Dos anys sin penalti. Va, avancem. Agafeu-vos a les cadires, que venen emocions fortes. És un vídeo que tenia guardat d'Alfredo Caraduro, quan celebrava por todo lo alto samarreta del Liverpool en ristre que el Barça no havia estat capaç de fitxar a Coutinho el passat estiu. Ara Coutinho juga al Barça i no només ho fa, sinó que és titular ja indiscutible en els partits importants, com ho serà diumenge contra el Real Club Deportiu Espanyol. Doncs mireu el vídeo que penjava Alfredo Duro sobre Coutinho. ¿Dónde está Coutinho? ¡En el Liverpool! ¿Y a dónde se va el Barça? ¡Al carrer! Coutinho al Liverpool y el Barça al carrer. Coutinho pidió el transfer request. Coutinho pidió el transfer request. El Liverpool se plantó. El Liverpool se plantó y acabó mandando al Barça al carrer. Coutinho.
que me voy Víctor, a la caja. Me voy yo solo. Aquest home no té família ni amics. No. Ni amics que li diguin, sí. Deixa de fer el ridícul, sí. No? Jo crec que sí. No? Como decía, que lo que hay que hacer es por un plato de lentejas. Sí, no? Home, per favor, un poquito de calidad humana, no? Que diria aquell, que diria aquell. Bé, passem pàgina millor, perquè si no la vergonya aliena ens consumirà tots i efectivament acabarem tots a la caixa. Un preciós document antimacetari és del 23 de juny del 2007, quan la caverna mesetària delirava amb els tants títols que havia de guanyar el seu equip. Vale? En aquest cas és del diari AS, el diari d'Alfredo i su rebaño, i coincidia amb l'aniversari de Zinedine Zidane. Zinedine Zidane cumple 45 años con el sextete a tiro. Del sextete, de momento, ya se ha caído la Copa y la Liga. Se van acabando las posibilidades del sextete, de una forma de fer el ridícul, com la que té habitualment el bon amic Tortellini Roncero, anem amb ell, perquè en principi de temporada va posar un tuit, allò, tuit fijado, significa que en el teu perfil te'l deixes allà de forma fixa, i aleshores ell va posar els 6 títols i anava tachant, o volia anar tachant, ho veieu, els que s'havien de guanyar, no? Evidentment, ha quedat en absolut ridícul. Ell pensava, el objetivo del sextete está más vivo que nunca. Historia que tú hiciste, historia por hacer. A la Madrid y nada más. Doncs bé, ell col·loca el Mundial de Clubs, no sé si és el Torneo de la Galleta... Només li falten 4, Però és que, clar, dels 4, ja 2 ja no poden ser, que són la Copa i la Lliga, i es cauen, no? Misteriosament, aquest tuit fixat ha desaparegut. Ha desaparegut, Sí, de sobte un dia va aparèixer, doncs, això, una àmfora d'aquelles del Titanic que va guanyar el Madrid als anys 60, i ha desaparegut. Te la comes con patates, Tortel Roncero, perquè no va haver sextete. Només hi ha un equip a la història del futbol capaç de guanyar el sextete. I es diu Futbol Club Barcelona, t'agradi o no. Bé, enquesta mesetària, per la culata d'Estudio Mesetario, la audiència espanyola exculpa dels atacs a Luis Suárez. Sí, ha quedat exculpat. No ho dic jo, hoy os preguntamos si els àrbitres diuen ¿están siendo permisivos los árbitros con algunas acciones de Luis Suárez? A més, jo crec que el resultat és bastant flagrant. 78%, és a dir, 8 de cada 10, de cada 100, 8 de cada 10, 80 de cada 100, diuen que no són permissius els àrbitres amb Luis Suárez, només el 20% sí que ho són. S'ha acabat el debat, no? Sí, no, para nada, coincido como tú antes con Andújar Oliver, que se lo hagan mirar. Porque, vamos, que se lo hagan mirar. Que se lo haga mirar el que diga que... no los árbitros, en este caso más bien ya son los linieres. Porque cada linier que le toca a Luis Suárez acaba amargado. Porque lo que le llega a decir esta criatura a los linieres... No ho he posat jo. No, tus amigos. Héctor Ramos, el nostre fidel espectador de los mesetazos, de la porteria, ens ha enviat aquest tuit, aquesta enquesta mesetària. El 80% de l'audiència a Espanya considera, la televisió de todos los españoles, considera que els hàbitats no són permissius. De la mateixa manera, i agraïm aquí al Francisco Cañete aquesta enquesta per la culata que ens envia també dels amics d'Estudio Mesetario, hoy os preguntamos a quién han favorecido más los árbitros en esta jornada, en referència a l'anterior, tant que parlaves del penal d'un Titi, etcètera, el Barça o el Real Madrid? Mira, la barra blava, una altra vegada us deixa en evidència. El 62% consideren que el Real de Madrid va ser molt més beneficiat a Mestalla que no pas el Barça al Camp Nou contra l'Alavés. Hay un problema. Quin és el problema? A veure, explica-ho perquè no ho entenc. Si ja se dice que los penaltis de Mestalla no són penaltis... No, és que no ho dic jo. Per què em mires a mi? És l'audiència del programa de referència. Tira pa la caja. Vinga, va, pa la caja. També els del Chiringuito per la caja, perquè fan una enquesta sobre el millor gol de la passada jornada, donen l'opció de Kroos, que és un molt bon gol, les coses com són, el de Torres, que és un molt bon gol també, i el de Messi, que és un gol dels 10, vull dir, un gol fora de mercat, i l'audiència intel·ligent, en aquest cas, a qui vota? A Kroos. No, querido. El 55%, barra blava una altra vegada, los barres blaves que et deixen en evidència, Messi, el 7% Torres i 38% Toni Kroos. Però tu l'has dicho, las barras blavas, que eran todos los que estaban votando. No ho sé. Segurísimo. Qué casualidad, perquè també és una altra enquesta per la culata. Pregunten, en aquest cas és només sobre el Real Madrid, si el substitut de Zidane, en cas de ser destituït, havia de ser Pochettino, que segons les notícies d'aquest programa serà el futur, el proper entrenador del Real Madrid, i així serà. Lou, un bon entrenador, que ja veureu què farem si teniu un entrenador que se toca les
partes nobles y después se las huele, y en plan de broma así, no rigues que es veritat, que dirá la caverna cuando estregui un moquis al menys allá davant de los piperos del Bernabéu. No tenen cap lloc per enganxar-lo. Bueno, va, no, és que és veritat, ho fa aquest entrenador. Venga, resultat de l'enquesta. I l'última opció és Guti, en plan de broma. Pues, guanya Guti! Bob Esponja, el de los cubates! Sí, sí, mira-ho, mira-ho aquí, la barra, barra blava una altra vegada, barra blava, Guti. Jo, Guti, Bob Esponja. Mario, seria un exitazo, Guti. 41% dels madrid. Sí. Con Guti lo pasaría muy bien. Sobre banda, todo Pochettino. Fuera del terreno de juego. Se pasaría genial. Claro, montarían after hours en el Bernabéu después de los partidos. La primera copa, la segona sería gratis. Claro, todo eso, evidentemente, los madridistas no son tontos. Víctor, tenemos un que no es ben bé un mesetazo, no es de la caverna, pero nos ha fet molta gracia. Home, s'havia de posar, no? Sobre la marcha de Íñigo Martínez de la Real Societat a l'Atlètic Club de Bilbao. Y estas declaraciones, de las cuales fa esment al diari Marca i diu me pedí al cuerpo canviar de aires. I clar, anem a Google, ara ho veurem, i anem a buscar distància per a canviar de aires entre Bilbao i Sant Sebastián. Doncs ens dona que per canviar de aires a Íñigo Martínez només li han calgut 102 quilòmetres. És a dir, una hora i 12 minuts de cotxe, 1 hora 31 minuts en autobús, 8 hores en bicicleta. Home, mira. Podria fer perfectament en 8 hores el trajecte. I caminant. I un dia caminant, 24 hores caminant. És a dir, necessitava un canvi d'aires que implicava un trajecte, repeteixo, de 8 hores en bicicleta, per exemple. I després el comentari d'aquest catxondo. Home, l'hem de posar, no? Perquè, clar, ens diu aquest, que es fa esment als dos tuits, i diu, menudo trotamundo estás hecho, Íñigo. Mogut també, evidentment, pel ressentiment. I perquè li van treure les declaracions que no marxaria mai. Sí, sí, sí. Es van passar nosaltres. Però jo que visc al barri de la Sagrada Família necessito un canvi d'aires i me'n vaig a viure a Nou Barris. A Cornellà. Me'n vaig a Cornellà. Estaràs ben rebut. Me'n vaig a Cornellà. Estaràs ben rebut. Mario. Mario, venga. Xavi General, aquí, rápido. Levanto en gombos. Cuerpo a tierra. Un día te has de estirar. No, avui no, que está la caixa. No, la caixa no. Avui no es el día, el mejor día. Avui no es el día. Que la posin aquí davant. No, no. No, mira, faré així els mesetazos. Mascherano ha marxat, ja és jugador d'un club de la Xina, de cuyo nombre no quiero acordarme, però ha aprofitat el general Rodríguez per carregar contra ell. A mi em sembla un article bastant vergonyós, amigo general, que ets un periodista d'aquells de no al periodismo de bufanda, diu, no diga Mascherano, diga penalti no pitado. A més, una rima molt maca de Barrio Sésamo. Diu, es la encarnación viva del extraordinario momento de forma arbitral por el que atraviesa el Barça desde 2004. Si els últims 3 gols que han entrat no ens els han donat. Diu, el jefazo li han señalado únicamente 4 penaltis en contra, que no està content, que volia 54 o què. I diu, durante su estancia en España, Mascherano se ha beneficiado de una exageradísima bula arbitral y se le ha consentido de todo. Y así es más fácil triunfar. Totalmente de acuerdo, Mario. Lo que diga mi general, ¿no? Claro, no le quepa ninguna duda, dir, y me cuadro entre él. Que ell, que és un fidel defensor de la causa madridista. Quantes expulsions li han perdonat a Cristiano Ronaldo en el que portem de... Ara la misma que Luis Suárez. No ho sé. No em negaré que potser Suárez mereixia alguna, però és que a Cristiano Ronaldo li han perdonat, he comptabilitzat, les 12 últimes agressions. Per què no posa un article, no fa un article que digui no diga Cristiano, diga penalti no señalado? Perquè el general és un periodista d'Aquanim. D'Aquanim i no de bufanda. I és més, si ell veu que algú... És de l'escuela de Víctor. O Víctor de l'escuela del general. Si ell veu que algú practica aquesta atrocitat del periodisme de bufanda, que ell no practica, zasca, com per exemple els companys periodistes de València. Mira el tuit del general Rodríguez. No me gusta ni un pelo el periodismo de bufanda de València. Aquí, en referència a Madrid, a la caverna, somos más objetivos. T'ho dic abans d'acabar la secció. Vaya señor. Esto es una vergüenza. Qué cara más dura, más que un rinoceronte con papeles. Más morro que un oso hormiguero. El diario de todas las aficiones. Es decir, ¿dónde habéis visto vosotros eso aquí? En ningún lado. Acabem un contrast d'opinions. Recordes que hi havia un programa, no? Abans de Ràdio Molentello, contraste d'opinions. I tant, el Fernández Abajo. Fernández Abajo, no? Pues fer una nova subsecció. Contraste d'opinions. Contraste de pareceres. De pareceres.
¿no? Contraste de pareceres, correcta. En aquest cas, José Pedrerol, el presentador de Juergones, un dia deia una cosa i un altre dia sobre Bale deia una altra. Per exemple, el 21 de gener de 2018, se acabó el debate, se acabó el debate, Bale i 10 más, ara ha de jugar Bale sí o sí, perquè Bale ha de jugar, perquè sí, perquè sí, perquè sí. Però no fa tant, el 28 d'agost, vull dir, ja en temporada en curs, deia això. Se le vende y se le dice thank you, porque gracias no lo va a entender. Hem canviat una mica d'opinió. És que la hemeroteca és dura per alguno. Esto es una vergüenza. Váyanse, fuerzas del mal, váyanse ya.